Desigualtat és un problema dels més greus que tenim en aquests moments a la societat. L'1% de la població mundial doncs disposa del 46% de la riquesa. I el 10%, el 81%. El 50% de la població, que seria l'altra dada, doncs té l'1% de la riquesa mundial. Aquesta dada, des de qualsevol punt de vista, des de qualsevol mentalitat, a mi em sembla, no és sostenible. I aquest és una mica el problema que tenim, de que la pobresa es va acumulant, es va cronificant, i que els mecanismes per sortir-se'n, que existeixen i que n'hi ha, sempre són insuficients. La gent està dedicant, en general, de mitjana, doncs un 16% a el que és el pressupost familiar dedicat a l'alimentació. El 20% de la gent amb menys ingressos, això canvia. I del 16 passa al 21, quasi 22%. El dret a l'alimentació saludable no està garantit, segons l'Institut Nacional d'Estadística, en el 20% de la població, com a mínim. L'1,9% de la població vulnerable de Catalunya és la que és atesa pel Banc d'Aliments. Estem parlant de 240.000 persones a Catalunya, dades del 22, nosaltres som, d'alguna manera, complementaris de l'acció social que fan i que tenen obligació de fer els serveis socials. No? Abans parlaves de la pobresa cronificada. Com se'n surt d'aquí? Jo personalment soc més partidari d'arribar un dia, aquesta utopia que a mi m'agradaria arribar, doncs a l'ingrés, diguem-ne, a la renda universal, diguem-ne, no? Que no és tan utòpica, perquè d'alguna manera abans deia, és rentable econòmicament, és rentable econòmicament que tota la societat participi en l'economia, diguem-ne, i per tant permeti una vida amb dignitat, diguem-ne, que en definitiva és el que estem parlant. Malgrat que tothom empra en els seus discursos l'expressió de les persones vulnerables, encara no existeix el coratge públic d'haver definit què vol dir vulnerabilitat. No hi ha ni una sola disposició en un país que legisla sobretot, no s'ha legislat mai per definir unívocament el concepte de vulnerabilitat.